Segona victòria del Sant Cristòbal i primer partit amb la porteria 0 després de guanyar aquest diumenge per 2-0 al Castelldefels. El quadre d'Oliver Vallabriga agafa impuls a la classificació i ja és tercer amb 7 punts per darrere d'Europa i Sant Andreu. El primer temps ha estat de molta lluita al mig del camp i poques ocasions. Els visitants ho han intentat a pilota aturada, mentre que Sanku ha vist com li anul·laven un gol. Una dura entrada sobre Mario Cantí ha originat una picabaralla entre les banquetes que no ha anat a més. Quan semblava que el marcador no es mouria abans del descans, Riqui Calamardo ha aprofitat una pilota morta dins de l'àrea petita en el darrer minut per fer l'1-0. En la segona meitat, el Sant Cristòbal ha controlat més el partit i Ion Vázquez ho ha provat de falta. La insistència local ha tingut premi en el minut 90, amb un potent xut des de fora de l'àrea de Cucu, que Antonell no ha pogut aturar. Estos partidos son intensos, son de caídas, de segundas jugadas, de lucha, de piques. Bueno, son bonitos, a mí me gustan. Yo creo que hemos hecho una primera parte muy, muy, muy buena, con balón, sin balón. Hemos sobre todo puesto mucho énfasis en el balón parado porque estábamos poniendo balones mal. Y al final hemos marcado balón parado, que teníamos muchísimas ganas. Segunda parte un poco más cansado, nos hemos venido un poquito más atrás, ellos han ido un poco más para adelante. Luego una jugada a la contra, les hemos metido el segundo, portería cero, partido sufrido, 3 puntos importantísimos. Diumenge el Sant Cristòbal tornarà a jugar a casa, aquest cop davant del Badalona.